La platja de la Nova Icària està a l'escenari de la 5a edició del concurs de castells de sorra. Els castellers de Barcelona s'encarreguen d'organitzar aquesta jornada lúdica, que té com a objectiu reunir a colles de tot arreu per fer castells a la platja. Avui hem organitzat un concurs de castells de sorra, és la 5a edició que el fem aquí, l'organitzem dels castellers de Barcelona i convidem a colles castelleres a fer construccions aquí a la sorra, a la platja de la Nova Icària. Imaginem que som castellers, fer castells de sorra a la platja. Aprofitant que Barcelona és una ciutat costanera, vam dir, fem-ho aquí a la Nova Icària i des de llavors, 5 anys que portem i amb un èxit que per nosaltres és molt satisfactori. Sota un sol de justícia, les colles de Barcelona, Sants, Sarrià, Esparreguera i Igualada van aixecar amb gran habilitat i paciència construccions d'allò més diverses. Nosaltres no farem un castell, farem un drac, farem el drac del llac Ness, i si tenim temps el farem mirant un pilar nostre. I hem vingut tots els anys, el primer any vam guanyar nosaltres, però des de llavors ja no hem tornat a treure cap premi. Estem fent 3 muntanyes de sorra humida, llavors per fer amb una al cap, l'altra al cos i l'altra a la cua. I quan tinguem ja les muntanyes fetes ja començarem a donar-los forma. No es poden portar aquí grans artilugis per construir els castells de sorra, no? Únicament l'ajuda a les mans, una miqueta els cubells, l'aigua d'aquí a la platja, anar a buscar l'aigua, tornar, tot això, i que els grups es limitin a la gent, als infantils i a la gent gran. Estem fent l'esfinxe d'Egipte, intentant fer-la, que no sabem si s'aguantarà o no, perquè és una mica complicat, però tenim moral de fer-lo. He fet una mica, fet com un rectangle de terra i després l'estem buidant per intentar aconseguir el cap i després ja li farem tota la resta del cos. Si el que el més complicat que tenim és fer és el cap, que no sabem si ens aguantarà o no, perquè és el més complicat. El de més és molt fàcil. Nosaltres el que estem fent és, com que aquest any és el nostre 35è aniversari, estem fent un pastís d'aniversari. Aquest serà el nostre castell. Primer, el procés és fer una muntanya molt grossa de sorra, la mullem bé i llavors a partir d'aquí la comencem a treballar. Llavors ara hem fet la primera base del pastís, com podeu veure aquí hi ha els 35, que és el nostre aniversari, i a partir d'aquí ara estem començant a fer la resta del voltant, que serà un pastís de 2 pisos, i després la tornarem i li posarem unes petxinetes, li posarem unes floretes i després li posarem unes bengales i l'encendrem. Colla, fer ambient entre altres colles i passar-nos-ho bé, és l'objectiu primordial. És un acte dintre del 35è aniversari dels castellers de Barcelona i intentarem repetir sempre que es pugui. Ja quasi comencem a ser uns professionals. Ja segurament l'any que ve ja començarem a anar de bolos a les diferents platges de l'Estat i llavors ens dedicarem a això, que és més divertit que els castells. Els castells estan molt bé, però això és més lúdic. Ens ho passem més bé.
Bé, per variar, per no sempre, no sempre fer castells, és una altra història, no? Per aconseguir... Està bé, i a més, ara fa sol, encara a l'estiu està molt bé. És un dia per estar distrets, anar a la platja i una excusa, pues, per fer alguna activitat que no siguin castells. Ja.